Avui parlarem amb en Quim Mercè, director de la Sala de Concerts La Mirona de Salt, referent en el sector arreu de Catalunya, que malauradament van patir ara abans de l'estiu o passat l'estiu una agressió homòfoba a les portes de la sala. Bona tarda, Quim. Gràcies per atendre'ns. Com heu viscut des del sector l'augment de les agressions cap al col·lectiu LGTBI i quines són les eines que heu posat a l'abast d'aquest col·lectiu per protegir-los? A la sala teniu un protocol, teniu un punt lila... Sí, t'he de dir que nosaltres, el que has dit, vam tenir un incident d'agressió, era la sala tancada, a les 7 del matí, nosaltres havíem tancat a quarts de 6 i diguéssim que 5 o 6 persones que havia estat en una festa doncs van trobar dos paleolítics que corrien per aquí i amb mala sort doncs, que va acabar amb una agressió. El que és a dintre no hem tingut, jo te diria que a part d'aquesta no hem tingut mai res a dintre o no ens ha arribat o no ho sabem, Però quan dius sector jo diferenciaria. Nosaltres som sala de concerts, que fem concerts i quan acaba els concerts fem sessió, que és per sobreviure. Amb els concerts cap sala de concerts sobreviu, per tant necessitem doncs, el parc de discoteca per entendre'ns. Diria que nosaltres i a la majoria del sector de sales de concerts, durant el concert no sol passar res, la gent ve al concert, que sol passar és aquestes hores de després, però et diria que el nostre sector, jo diria que és molt segur, perquè si tu ara mires estadístiques, on hi ha més agressions és a la feina, perquè entrem una agressió és enriure-te'n, fer mofa, això ja és una agressió. Per tant, és a la feina, al carrer, o en un descampat fent una festa botellón o de festa major, que nosaltres al sector realment tenim gent de seguretat que vetlla no per aquesta agressió, sinó perquè no n'hi hagi cap, no? Per tant, jo diria que pel sector, tot i que passa, però que ho tenim, jo crec que bastant ben controlat. Sí, nosaltres tenim... El primer que fem és avisar la gent, tant per xarxes socials, web, tot, que aquí la Mirona és un espai lliure d'agressions, de qualsevol tipus. Per tant, quan entres a la porta principal, ja estem donant una pista de dir aquí no volem cap agressió, de cap ni una, no? Sí que és veritat que podem fer una agressió de 2 a les 5 del matí per veure qui fa el cap més gros, és una agressió, i una altra és una agressió sexual, una agressió per gènere. Els dos que s'han barallat perquè no s'entenien amb una tonteria, que l'endemà ja ho veuen, doncs poden estar unes setmanes sense venir, que els deixem entrar una agressió sexual o una gènere, no tornen a entrar mai més a la Mirona. Això és una cosa que nosaltres actuem d'aquesta manera. I ha passat, i per tant hi ha molta gent, no tan molta, però sí que hi ha gent que aquí ja sap que no... Que ja està batalla. Hi ha unes agressions que en cap cas poden ser. I després, si m'haguessis preguntat punt lila fa 5-6 anys, et diria, bueno, sí, una mica tots, però ara realment per agressió sexual doncs tots tenim un punt lila, nosaltres només arribar a l'espai de punt lila és el primer lloc, amb un lluminós, per tant també estem donant una pista de que aquí hi ha un punt lila, tenim una persona sempre, noia, que està encarregada de punt lila, que seria la que rebria la persona agredida. I ja et dic, de gènere no n'hem tingut cap, tot i que ara, o sigui, nosaltres fem formació, tothom, des de seguretat, gent que està a la barra, tothom fa la formació i molt ràpidament et diria que hi ha 2 protocols, un que és de prevenció, que tot el personal del Mirona està pendent d'una possible agressió. Si hi ha dubtes que això ha passat, s'ha anat allà i necessites alguna cosa a la persona que creiem que està sent... Jo sempre parlo de persona perquè crec que s'ha de dir persona, però segurament el 100%, el 99% de les vegades ha sigut l'agressor és un home i l'agredida és una noia, i diria que un 1% que aquí no ha passat, l'agressor segueix sent l'home i l'agredit és un home. Per tant, no he sentit mai que fos una noia, però m'agrada parlar en femení perquè poder sí que alguna vegada, no? Però en tot cas la realitat és aquesta, i després d'aquesta prevenció, si una noia surt que no es troba prou bé i va acompanyada de noies, se'ls pregunta tot bé, si va acompanyat de noi, parem el noi i li direm que s'identifiqui, el 90% ho entenen, algú diu jo no t'he de donar el DNI, l'acaben donant, perquè els diguem, escolta, si no truquem a municipals, i només una vegada no va voler donar la seva identificació i va venir als municipals i li va de donar amb ell.
Això seria una part, i l'altra doncs, és aquesta a dintre, si hi ha una agressió, separem a la persona agredida, la deixem acompanyada d'una o dues persones, anem a dalt a les oficines i allà, doncs, ràpidament, si necessita alguna cosa, li fem entendre que amb nosaltres està segura, per tant, que estigui tranquil·la, i ja després és vos denunciar, si es denuncia bé policia, si no es denuncia, pot marxar, i no aconsellem mai. No aconsellem mai que no vagi a casa amb l'agressor, amb l'agressora. Nosaltres no som ningú per aconsellar. És amb nosaltres estàs bé, a partir d'aquí, si no vol aconsellar, no se'l vol denunciar, l'acompanyaríem al taxi, al cotxe, allà on... Molt bé. I aleshores la col·laboració amb les administracions entenc que és fluida. Creus que la legislació vigent us empara? Jo diria, mira, arreu de la baralla que va haver-hi, que jo no vaig saber-ho, perquè sempre a seguretat quan passen coses m'envien a final de la nit, i així el primer del matí jo ho veig, però al cel a 7 no hi havia ningú, i em va trucar a quarts de 10 l'alcalde, en Jordi Vinyes, l'alcalde de Salt, interessant-se pel que havia passat, perquè ja ho sabia per arreu de la denúncia als municipals. Cap d'un moment, regidor de Salt, la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Girona a les 10 del matí en nom també de l'alcalde, en Lluc Salelles. Per tant, vaig pensar, ostres, i sobretot interessant-se i que ens teniu al vostre costat pel que calgui, també ho van fer al casal LGTBI, però vaig pensar que està molt bé, perquè va ser mediàtic, després va haver-hi una carta conjunta a l'Ajuntament de Salt, vull dir que va estar molt bé, però això va acabar aquí, que penso, la legislació no ho sé. El que sé és que Mossos em van trucar, municipals, ara quan fem aquestes festes, normalment sempre que estem oberts hi ha policia fora que fan rondes, en fan més, venen 3-4 vegades a la nit interessant-se, per tant, estan interessats que això hi hagi una normalitat aquí, que no sigui una festa que, com hi ha aquesta festa, en venen uns aquí i puc picar, no? Per tant, amb administració, policia així, molt bé. Ara, jo hi vaig parlar amb un dels companys que treballa aquí, que va ser agredit, i no saben quan serà el judici, i sembla que suposo que és la feina de l'abogat defensor, que està tirant que això acabarà com una baralla normal postdiscoteca, que no hi ha cap agressió forta, ningú va patir, diguem, molt, a part de la part psicològica, no, la traumàtica, no va haver-hi cops forts, per tant, això deurà acabar, sembla que acabarà en res. Per tant, no, la legislació diria, sense entendre massa que no... Perquè la justícia ja no és diferent. Exacte. On creus que rau el problema de tot plegat? On podria incidir l'oci nocturn per tal d'evitar que el problema de les agressions es convertís en una constant? Jo crec que la base, o sigui, el problema sempre és el de base, no? Ara mateix, col·legis i instituts es parla molt de tot aquest tema, per tant, penso que això està molt bé. Jo no recordo que a la meva època, i segur que hi havia agressions, passa que no eren tan mediàtiques, no sentia, diguéssim que aquest col·lectiu s'amagava, per tant, no sé, però hi havia agressions, n'hi ha hagut sempre. Ara passa una cosa aquí i va ser doncs molt mediàtica, no?, per les xarxes. Per tant, està molt bé, penso que hi ha aquesta base de petits, se'ls digui el respecte des de la naturalesa, que jo no recordo com ho diguessin, però està bé, no? Hi ha un canvi climàtic, però també les agressions a la llibertat de pensament de tothom. Per tant, això està molt bé. Ara, quan aquesta mainada arriba a casa, no sé si comentaris de pares o mares parlen d'homofòbia, xenofòbia, no, són comentaris que no s'han de fer. Per tant, aquí a la feina és de tots, i sobretot de casa, és que sempre a l'escola no, a l'escola fan una feina, l'altra és a casa. Nosaltres realment sempre penso que tenim una arma molt forta a la cultura. Estic parlant ara de concerts, o el cinema o el teatre. Nosaltres tenim un escenari, tenim un missatge i tenim un públic. Per tant, això ho hem d'aprofitar, no? Sempre, a la Mirona, filtrem els grups que venen les lletres, se'ns pot passar, però no entraria mai un grup que tingui una lletra que... Alguna vegada t'he de dir que se'ns passa una, però no és tan greu com per dir que no vinguin, però que ho mirem molt. I després una anècdota, penso que hem tingut aquí, un dia precisament en una festa d'aquestes Tresmari Calollo, aquestes festes que organitza el casal LGTBI, hi havia una drag queen que va fer el seu show i al final va fer una mica de monòleg, que era molt divertida, i va dir, hi ha gaires heterosexuals a la sala? I érem uns 700 persones, vaig veure, no sé, 25-30 mans aixecades, jo no vaig aixecar perquè no m'agrada interactuar mai, i m'ha d'estar discret, però
compto que hi havia més gent com jo, per tant, posi unes 50. Ah, molt bé, i ens podeu explicar el dia que va sortir de l'armari i va dir a tots que éreu heterosexuals? Allà rient, va fer gràcia, no? La vostra mare va plorar 3 dies quan vau dir que éreu heterosexuals? Això ja no feia tanta gràcia, no? El vostre pare us ha deixat de parlar, us han picat pel carrer per anar... Clar, això va ser un missatge que vaig pensar, per la gent com ells no, de ser del seu sector, diguem, de la LGTBI, però pels 50 que érem allà, que en tinc 50 o 60 o 35 heterosexuals, penso que la majoria que érem allà era perquè ens estava seri. Però si algú va venir per... Va, anem, que és una festa d'ambient, encara riurem. Doncs penso que se m'ha anat un missatge de dir és molt fort, és que és molt fort. Si el que t'acabo de dir ara, a mi em va deixar el rotllo que cap d'un rato ja va estar, perquè justament aquestes festes d'ells són les més tranquil·les, mai agressions, noies que venen, heterosexuals que diuen que venen aquí, que és la nit que estan més tranquil·la. Per tant, és un missatge a tots plegats. I penso que cultura, també cinema, i teatre, jo crec que sí, que tenim un missatge que és el que hem de fer. No podem fer gaire res més, prohibir l'entrada, tot això, però no podem fer gaire res més. I ja per acabar, tot i que ja m'ho has explicat ara, parleu amb el col·lectiu, treballeu plegats i una possible solució seria poder segregar els espectacles. Ho veieu viable? Ostres, jo crec que aquesta és la resposta més fàcil. En cap cas no s'ha de segregar res. Normalitzar, penso, que s'ha de segregar és els que no saben de llibertats i aquests que vagin a una industrial els segreguem amb ells i que passin la nit allà. Aquests no es poden ajuntar. No, nosaltres hem de... De fet, amb ells estem parlant molt, coincidim molt, però quan ens van venir a proposar de fer aquesta festa al Transmeri Caballó, que d'entrada jo no volia aquest nom, vaig dir, voleu de què hem de fer? Sí, això és empoderament de l'insular, ells ho tenen claríssim tot. Els que no tenen claríssim som nosaltres, no? Doncs vaig dir, però que jo el que volia era que no havia de ser una festa només pel sector LGTBI, que havia de ser obert a tothom i que anem a buscar una normalitat. I aquell dia, per exemple, als lavabos no hi ha d'homes i dones, és un lavabo que tothom va allà on vol perquè ells creuen els no binaris, tot això, que puguin anar al lavabo que vulguin, no es vegin obligats, i aquell dia qui ve, diguem que no és d'aquest sector, s'ha de basar amb les normes que hi ha, i com una bassa d'oli, tot va perfecte, per tant, segreguem els que no en tenen, els que ho entenen tots junts i normalitzar. Això seria el gran avanç. Ideal. Doncs moltes gràcies, Quim, per haver-nos atès. Moltes gràcies a vosaltres.